Hola a tots, avui estem en un nou vídeo de Fira Ferotge i avui... Ups. Avui estem en un nou vídeo... avui estem... Avui estem en un nou vídeo de Fira Ferotge i avui no estem en cap Minecraft, en cap Omega Craft, perquè avui us porto en una que es diu Epicube. Si heu pagat per jugar al Minecraft, hi podreu entrar. Si no heu pagat per jugar, segurament no hi podreu entrar. No és molt nou perquè ja he jugat abans de que em passés un problema amb la gravació. I hi ha un joc que m'agrada més que els altres. Juguem-hi. I aquest joc es diu el famós game del UHC Run, que pots jugar un contra un, però de molts equips. Però a mi m'agrada jugar on hi ha, per exemple, en aquest 3 contra 3, i va amb equips. M'agrada jugar amb equips. Però el dolent d'ara és que no pots ficar lava a cap lloc. Però bueno, quan entres en aquí, clic dret, i tries un equip. Jo sempre trio aquest. Aquest no. Jo vull dir que sempre trio els que ja tenen... els que ja tenen persones, per així anar més ràpid i tenir assegurat un equip. Bueno, falten uns quants segons i perquè no he pogut gravar tants de vídeos abundantment i bueno, jo tenia preparat gravar moltes coses, però just m'havia pillat el meu refredat, 2 tornar-me fònic, 3 tenia uns problemes amb la veu, 4 que no em deixava ni entrar al programa de gravació, però gràcies al meu tio que és informàtic he aconseguit tornar a gravar. ¡Gracias! Quiero ver qué... Bueno, da igual. 9 segons. Esperem la victòria. Aquest és amb qui vaig, jo. Fem així. Vale. Com? Si són de... Tindria que ser de 3. Però... Bueno, mirem el mapa primer. Vale, tenim que travessar el riu i anar a tallar els arbres i després en aquella cova immensa. Ups. No. Orra. I, vale, això per després. Que això és el millor que et pot passar. Vale. I el bo d'aquest joc és que quan tu talles un arbre, se talla tot, mireu. Veieu? És molt guai. I a sobre tallis l'arbre que tallis, sempre et donarà la fusta de pomer, que és la típica. És que és impressionant. I de vegades et poden tocar pomes d'or. Això també m'agrada bastant. Bueno. Vale, va. Gràcies, noia. Vale. Fiquem la fusta. Jolín, quin lag. Vale, que els ítems poden arribar fins i tot 127 ítems poden arribar. Bueno, de moment un pic, l'altre ja serà després. Vale, ups, d'acord. Un moment, trec això. I ens n'anem de mineria. Vale, primer agafarem una mica de ferro, que és bastant important. I el bo del ferro i dels minerals és que ja te'ls donen cuinats. I això és ahorrar molt de temps. I va molt bé. Bueno... L'or el deu haver agafat ella.
Endavant, noia. Vale, no podem pujar. Bueno, da igual, anirem per aquí. Bueno, nois, en aquest joc també hi ha unes barreres que de moment no s'obren, però quan s'acaba un temps de preparació per trobar ferro, diamant i tot, aquestes barreres es van encongint i si les atravesses et mates. Però i els cors no se't regeneren. Jo ara que en tinc no, se m'ha anat dret 1,5 per una caiguda, doncs no se'm regeneraran a no ser que m'agafi una poma d'or. Vale, per aquí és impossible. Vaig a... Però on està aquella noia? A veure... Vale, no estem gens equipats, però... Mira, allà. Vale, perfecte. Jolín, vale, per fi. Mira, perfecte. Perfecte, ara mateix necessitem... Dynamon! Diamant, nois. Perquè tinc una vista nocturna. I amb qualsevol pic puc picar diamant. Això és una passada. Necessitem carbó. Tia, és que no veig res. Bueno, la noia se'n va. Doncs... Aquí, carbó. I el carbó et dona... És impressionant perquè et dona les torxes quan el piques. Un moment, que li donaré una mica d'iron. No, ella ja en deu tenir. Vale, primer una armadura, que és molt important. Vale, unes botes. Uns pantalonicos. I un casquitos. Jolín! Bueno, el cas més aviat no serveix de molt. D'acord. Per què no fas una espasa on està? Però on està aquelles... On està la noia ara? Oh, mira! On està? Ja l'he perdut. Bueno, i així és com es perd el teu company i amb una mort segura. Però on està? Estan aquí. Bueno, da igual. D'acord. És bo això? No. Dynamon! Vale, perfecte. Diamant. I ferro. Vale. Necessito una arma. I serà una destral, perquè a l'1.9, perquè ja estic a l'1.9, les destrals fan més mal que l'espasa. I és una cosa molt rara. Ja sé, és gairebé impossible, però en realitat sí. Or! Vale, va, 2 d'or. No tinc pomes. Mira, aniria bé tenir-ne.
Vale. L'or només serveix per les pomes d'or. D'acord. Ràpid, una destral. Vale. Ara... El pic no m'interessa molt. La veritat. El pic de diamant no m'interessa gens. Més m'interessa la destral. Què? Qui és aquest tio? Deu ser meu, no? Deu ser del meu equip. Cova. Vaig agafar més carbó. O sigui, més torxes. També tinc estaques. D'acord. Silenci. No, que és el meu. Vale, que som aquí. Vale, m'estic quedant callat perquè això que ens ha passat és algo molt raro. No ens podem matar els uns als altres, de manera que haurem de conviure. Vale, nois. Vaig entorxant de per aquí. Oh, Nether! Nether, mare meva! Ara ens podrem fer pocions. Aparta, noi. Aparta! Vale. Ens ho fem o no? Hi anem? No. No, no, no. Me piro. No. Me cago en el lag. Però me cago en el lag! Lag! No, lag no, que mataran. Ostres, noi.
diamants, no sé per què m'estic callat. Què puc fer amb aquests diamants? Tinc 5, tio. Però què faig amb tants de diamants i tantes coses? Ai... Vaja per carbó. Necessito més diamants. Ojalà tingués diamants. Amb aquests tios són uns que... Aquests tios són una espècie d'imbècils. Per què? Doncs bàsicament perquè com que soc del seu equip em volen matar. Doncs no, tio, jo tinc diamants, ajudem-nos a conviure els... Oh, aire lliure! Aire lliure! Necessito animals! Ràpid, animals! Animals! Bolet. Ah, no m'ha donat res! Sí, estofat, em moriré. Arriscant la mort. Pollastre. Sí, fletxes. Dos pollastres. Ja sé com es dirà aquest episodi. UH Cerran. Temptant la mort. Ostres. Diamant. Dynamite, please. Dynamite. D'acord. Ara quan de 7. Em falta un per petxerita. És que ara l'aire no m'interessa, en tinc tant. Això té pinta de templo. Per què algú ja ha passat? Ah, hem sigut nosaltres. A veure... Perfecte, bueno, més aviat que perfecte, més aviat quina merda. Perquè, tio, no és gaire bé, no tenim res. Més ben dit, és que no tenim res. Tenim que trobar algú ja. Però és que algú em refereixo a diamant. No, ja n'hi ha aquells, d'acord. Tenim que anar-nos. Oi, ostres, nois, que malament anem. Si tingués 8 d'or com a mínim, saps què faré? De vegades en els arbres et poden sortir pomes daurades i no pararé fins que me'n surti una. D'acord. Sisplau? No, res. Una poma. Bueno... Almenys per si trobem ora en una mina. Joder, és que tens molt poques probabilitats de que et surti una poma daurada. Sisplau. Una daurada, que tinc molt poca vida. És la meva única esperança. Bueno... Arriscant la mort, buscant una poma daurada... Ojalà en tingués 8. Si en tingués 8 ja tindria la vida a tope. Bueno, a tope poder no, però tindria bastanta vida. Ojalà... No! Li preguntaré a aquella noia si té a Gold Apple, o sigui, una poma d'or. És la meva única esperança, a no ser que em trobi una mica d'or. Un minut, tinc que anar ràpid. No, aquí.
Aquí ja hi ha gent. No, no. Necessito or. Ah, però aquí no hi ha gent. Necessito or, però ja. Mira, mira, diamant, diamant. I molt. Diamant, perfecte. Tenim una petxera assegurada. D'acord. 30 segons. Ràpid, ràpid, ràpid. Ara l'important és el diamant. Ràpid. Diamant, diamant, diamant. Que no se me n'escapi. Sisplau. Ràpid. Toma. Millor ho deixo estar per després. Perfecte. Vale. D'acord, ràpid. Ràpid, tio. D'acord. Sí, tio. Ei. Vale, ara uns pantalons. Però ràpid, tenim que anar superràpid ara. Q... Sí, i sí, vale, tinc 4 de diamant que em poden servir per gairebé res. Hòstia, una enclusa, xaval. No sé què aconseguirà fer, perquè nosaltres ho tenim tot encantat. Bueno, menys l'armadura tenim tot encantat. Vale, necessito una pomador, però ja, Però ja és ja. Tio, una pomador, sisplau. Un dia vaig jugar i em va tocar una pomador. És tenir una sort impressionant. És que només em toquen pomes. I aquesta és la barrera que se'n va encongint. I la tenia aquí al costat, Així que tenim que afanyar-nos ja. Un toc i em mata aquella barrera. Un toc i em mata, és que ho estic veient. Necessito una pomador ja. És que la necessito. O almenys trobar-me or, xaval. És que necessito una pomador. Necessito una pomador. No. Una pomador. No. Oh, gràcies, noia! M'ha salvat la vida. Gràcies, moltes gràcies. Et donaria el que fos. En faré 2. Bueno, en tinc per 2. Gràcies, noia. Oh. Un moment. Ups. Gràcies, noia. Et donaria el que fos. Oh, moltes gràcies, m'has salvat la vida. Ràpid, la barrera. Sí. Ràpid, noia. Que al final morirem per tonteries. Què? Però com ho han
fet, aquests tios? Però què? Com ho han fet? Jolín, no, però aquests anaven xatats. Va, qui és això? Però què és això? Hòstia, li fa... No. Però què és això? Què és això? Mireu la barrera com s'acosta. Però què és això? Què és això? Bueno, espero que us hagi agradat el vídeo. Qualsevol comentari s'agraeix. Qualsevol comentari s'agraeix. Si voleu que faci alguna cosa, digueu-m'ho. Si sabeu com canviar-me l'esquin, digueu-m'ho i procurarem de no tenir més problemes. Fins a la pròxima, nois! Vas fent el cap, no? No sé, ara ho miro. Però em diu Bookmark Saved. Bookmarks.